Joaquim Rubió i Ors. Oh, sortiu per mos ulls. Oh, sortiu per mos ulls en plors desfetes, com fuig l'aigua sobrant d'un vas de terra, penes amargues que a mon cor feu guerra i que per grans en ell veniu estretes. Oh, vessau-vos en plors, penes secretes, si no voleu que el cor, que el dol aferra, se rompa prest, com cristallina gerra quan fermenta el licor salta a miquetes. Plorau, doncs, oh meus ulls, puix necessita mon cor llegat i mústic per reviure, banyar-se en eix plan dolç que els mals ofega. Lo cor és com la flor que el sol marxita, puix ni pot sens rosades la flor viure, ni el cor reviscolàs si en plors no es rega.